Bueno, estic al mercat de Comte, a prop de casa meu, bueno, a prop, a uns 20 minuts amb autocar. Mira, és diumenge i he vingut aquí a donar un vol a veure què trobo, perquè aquí en aquest mercat, si una cosa destaca són els preus. És super barat tot. Que bueno, és un mercat una mica caòtic i bueno, t'has de deixar anar a perdre pels carrers i anar trobant les coses que t'interessen. Però bueno, és molt autèntic, és realment 100% thai. Bueno, s'ha de vigilar amb el menjar perquè està aquí al carrer durant hores i amb la calor que fa no és d'estranyar que a vegades em passi el que em passa, que agafo diarrees, però bueno. A veure si trobo algú.